L'equip de govern, juntament amb els regidors de l'oposició, ha fet un minut de silenci per condemnar l'assassinat d'una dona a Ripoll. Segons l'alcaldessa Mireia Ingla, acabar amb les violències masclistes és un dels reptes de la nostra societat. Un minut de silenci que recuperem, ja havíem recuperat a la darrera ocasió, que vam haver d'interrompre durant la pandèmia, però que en tot cas era un compromís de fer aquests minuts de silenci cada vegada que hi hagués un episodi d'un assassinat masclista, no? I aquesta és una realitat, malauradament, molt, molt lamentable, perquè cada vegada anem augmentant el nombre d'assassinats masclistes amb totes les seves fórmules. Ho hem vist als assassinats a parelles, hem vist tot el tema de les violències vicàries, per tant, assassinats a fills o a filles precisament per assassinats masclistes, és a dir, per fer mal a la parella, i ara tenim aquest cas específic d'un altre assassinat a una dona, no? Per tant, doncs, crec que és el repte que en aquests moments tenim com a societat, i l'hem d'afrontar des de tot arreu, i crec que donar-li visibilitat d'aquesta manera és una bona manera de fer-ho. Els Mossos d'Esquadra van detenir el dilluns el presumpte autor de l'assassinat d'una dona a Ripoll. Es tracta del fill de la víctima, que és el principal sospitós del crim i el qual es buscava des de diumenge, dia dels fets. El suposat autor havia fugit amb una altra persona. Gràcies a la col·laboració ciutadana, els Mossos han pogut localitzar i detenir el sospitós en una zona boscosa. Segons fonts properes a la investigació, el jove de 19 anys anava armat amb un ganivet i estava agressiu en el moment de la detenció.